Citats, el podcast dels doctorants, amb Aina Frank i Raúl Peinado. Hola, hola, hola! Benvinguts i benvingudes a Citats. Ja tornem a ser aquí, un capítol més i últim d'aquesta primera temporada. Després ja... I veurem. Vacances? Sí, ja veurem. Vacances, estiu... Aina. Com estàs? T'anava a preguntar jo, com estàs? Perquè sempre comences tu, no rompem el ritual. Vale. Jo estic estupendo, vinc d'una summer school, he estat una setmaneta a Bulgària, un resort de 5 estrelles mentre me fan ponències. M'he sentit com un predoc aristòcrata. O sigui, una cosa molt... Bueno, és que hauríeu de veure les fotos que enviava de piscina, platja, meduses... Tremendo. Hi ha hagut de tot. Sí. I després també, què ha passat? Corporatiu, a més no poder Pint of Science. Vam estar l'Aina i jo al comitè organitzador d'aquí Pint of Science de Lleida, molt estupendo. Qui va anar? A presentar. A presentar, bueno, hi havia dues... Coneguts. Coneguts que han vingut a citats. Marla Piedra van explicar la seva tesi, la seva recerca sobre mestres durant la República. I després també hi va anar Nana Caminos, que també va venir aquí a explicar la seva tesi de tot aquest... Estadis perinatals... Exacte. Estupendo. Va estar molt bé, no? La veritat, i ho van fer superbé. Alguna cosa a destacar per part teva? No, bueno, jo des Pint of Science no hi havia anat mai i ha estat una experiència que m'ha agradat, perquè m'ha pareix una manera de fer arribar la ciència molt a la societat, és molt divulgatiu, és molt intergeneracional, hi ha nens petits, hi ha persones més grans, hi ha jubilats, per exemple, a la tesi, no? Vull dir que arriba a totes les generacions. I després te permet també, si tens una necessitat en concret, com que veus aquella xerrada en aquell bar, ara ho estic pensant perquè, per exemple, hi havia embarassades, no? I hi havia un dia que les dues xerrades eren aquesta de... Temàtic. Sí, no? Aquesta de Nana Caminos i a part també n'hi havia una de neurones, no? De migració de neurones també relacionades amb etapes d'aquestes fetals i totes aquestes coses. Estupendo. I m'ha agradat, és una experiència que m'ha agradat i animaria a totes les persones que estiguin interessades a anar-hi, a compartir la seva ciència. I a organitzar també. Organitzar. Que sempre els mateixos, per favor. Però així i mirar el que s'està fent per anar a veure perquè hi ha coses molt interessants i temàtiques molt diverses. Estupendo. I avui també, temàtica molt diversa. Sí. Convidat d'avui, que es presenti ell mateix. Em dic Sergi, estic fent la recerca amb el grup de criptografia i grafs del Departament de Matemàtiques, soc enginyer informàtic de formació i estic fent un tema sobre protocols de privacitat basat en criptografia postquàntica. Aquí hi ha moltes paraules molt grosses, eh? Sí, jo he d'agafar el diccionari un moment, o sigui... Endavant. Comencem per la primera paraula més grossa, que és la criptografia. En informàtica el que veiem com a criptografia és la forma de passar un missatge i que només l'altra persona sigui capaç de desxifrar-lo. Aquest procés es diu encriptament i d'aquí ve la paraula de criptografia. Dit això, els protocols criptogràfics no només són això, també hi ha les signatures digitals, quan firmes un PDF o qualsevol de les notes o el que sigui de nosaltres, i hi ha altres protocols que utilitzem per fer pagaments bancaris, protocols que utilitzem diversos. Tot això és el que nosaltres diem criptografia i és com dins d'una branca de les matemàtiques i també de la informàtica, perquè al final totes aquestes coses s'acaben implementant per la part informàtica i tenen una base matemàtica de dir per què són segures. Amb demostracions, que normalment ara ens basem en jocs, generem un joc que diem, un joc és de, doncs, si pots guanyar aquest joc és que el sistema no és segur i després demostrem que no es poden guanyar. Formalismes a part. Vale, la part de postquàntica és un nom per vendre molt bé, per aconseguir diners de projectes, que al final el que ens passava era que ens basàvem en problemes matemàtics que sabem que són difícils i aquests problemes matemàtics clàssicament ens basaven en dos. Un és factoritzar, o sigui, quan et donem un número doncs me'l factoritzes en dos números primers, que multiplicats donen aquest, i l'altre és el problema del logaritme discret, que és una part més matemàtica. Ja. Total, l'any 94, de fet, Shor va fer un algoritme que trenca aquests dos problemes, fent que siguin molt fàcils de resoldre polinomialment amb aquests ordenadors quàntics, i fa uns anys que es va començar a abocar molts diners i molta recerca en fer que els ordenadors quàntics fossin possibles, perquè es creuen que poden haver aplicacions, sobretot amb intel·ligència artificial, però també amb molts camps que al final també toquen amb intel·ligència artificial, ja sigui com camps de biologia, camps de medicina, i amb tot aquest abocament de diners va haver aquesta por de, vale,
tota la infraestructura de seguretat que tenim ara mateix, com aparegui un d'aquests ordenadors, adeu. Vull dir, no podem. I es van començar a convocar, doncs, això és una miqueta mentida, perquè hi havia protocols que se sabien que eren postquàntics, o sigui que no es podien trencar, però eren molt poc usables. Eren com, mira, hem fet aquest joc i ens ha sortit un protocol, és impossible d'utilitzar perquè les transmissions són de gigabits o de centenars de megabits per encriptar un missatge de kilobits i no té cap mena de sentit. Però total, es va fer com rondes i rondes de proves amb diferents problemes i ara hi ha estandarditzacions i s'estan fent encara més estàndards perquè a nivell de seguretat nosaltres el que volem és, si es rebenta un protocol, doncs tenir-ne més, bàsicament. Aquesta és la idea. Això és criptografia postquàntica. Jo em baso en protocols de privacitat que crec que el nostre com poster boy per ensenyar a la gent és bàsicament la votació electrònica, que és tu quan vas a votar doncs votes amb un paper, doncs en comptes d'això que poguessis votar amb el mòbil, amb un dispositiu electrònic i que això no garantís que tinguessin les teves dades de privacitat, que el teu vot fos tal i que la gent no pogués votar 2 cops, etc. O sigui, garantir aquestes propietats. Però n'hi ha molts més. Hi ha pagaments de pàrquing que no donis la informació al sistema de pàrquing però que paguis correctament, hi ha que puguis passar per exemple, una autopista pagant i que tu entris en un lloc i surtis per un altre, però ells no sàpiguin ni on has entrat ni on has sortit, però hagis pagat l'import correcte. Molts d'aquests sistemes són els que hi ha més investigació i hi ha com un afany de dir, vale, doncs hi haurà un moment on algo petarà d'algun lloc de dir, vale, s'han filtrat totes aquestes dades, aquesta empresa ho utilitza per fer coses dolentes i en algun moment potser hi haurà pressió política, doncs que en el moment que hi hagi pressió política tinguem eines per fer-ho. I estem més amb aquesta part. Tremendo. Jo he de dir que a mi, perquè ell i jo ja m'havia fet un petit abans, no? I he de dir que la primera vegada que vam xerrar d'això jo m'ho vaig quedar de dir, ostres, no sabia que tinguéssim aquest problema, no? Que hi hagués això que de cop descobreixes i dius, ostres, que a la societat passen coses i ets complet, o sigui, però que no entens no li pots posar ni paraules, no?, en aquest problema que està passant. Però a mi, ara així que estem aquí en això d'entrevista, una cosa que sí que me genera com curiositat quan expliques això és, clar, jo tinc molt clar com fem recerca nosaltres, no? Com quina pregunta de recerca planteges, vas de fora normalment, i nosaltres i moltes altres àrees de coneixement, vas a recollir unes dades d'un animal, una persona, unes plantes, o el que sigui que fa coses, diguem-ho així, i analitzes aquestes dades. Sí. Com feis recerca, vosaltres? Nosaltres el que normalment ens posem en un problema, perquè és molt recerca, molt matemàtica, i vas a intentar fer demostracions que resolguin el problema, a base d'un teorema o el que sigui. En el cas de protocols, el que tu penses és, o sigui, el que seria la pregunta d'hipòtesis és aquest protocol és possible utilitzant aquestes primitives, o etc., basant-nos en aquest protocol clàssic o tal, i després doncs, el que vols és demostrar que continua sent segur. Llavors canvia. O sigui, entenc que tu desenvolupes com un protocol, no? Això forma part de la tesi també, desenvolupar aquest protocol? Dissenyar el protocol, normalment, ara ja em porten 4 o 5, però de protocols, que són molts ja. Normalment dissenyes el protocol, després el programes perquè moltes vegades volen que, a més que ja són coses molt reals, que sigui factible, perquè hi ha vegades que es proposen protocols i després dius, això tarda com 1 hora en enviar un missatge, i dius, bueno, doncs no, no és factible. Vale. I llavors l'intentes tombar, o sigui, intentes com... En el nostre cas, o sigui, sí que hi ha un procés de criptoanàlisis que la gent intenta tombar els protocols, però en el cas inicial normalment el que vols és demostrar a base de jocs que el teu protocol és igual de segur que un altre problema que coneixes. Vale. Un altre problema que coneixes que s'ha considerat que és prou segur. Sí. Vale. O en general és que el millor algoritme que teníem tarda bilions d'anys. Sí. Llavors és el que nosaltres considerem segur. Hi ha vegades que alguna demostració doncs, penses que no deixes cap informació entremig, però realment es deixa informació i es tomba el protocol, o hi ha vegades que alguna generació de coses que es pensaven que era segura doncs s'ha trencat. Vull dir, hi ha hagut molts problemes i en general quan tens un protocol la gent el va criptoanalitzant perquè també és el que busques. Però
al final hi ha molts protocols, molts problemes, gent molt estudiosa, gent que diu, vale, no podeu fer això, si us plau. Hi ha com... Paycart és una eminència dins del meu àmbit de reticles i té un article publicat a l'Eurocrypt, que és un congrés enorme de 2.000 persones, imagineu-vos, gegantíssim. I que bàsicament té un article dient no instancieu així això, aquest sistema que no funciona mai. Heu de garantir aquestes coses com a mínim, sisplau. I bueno, citava com 15 articles que no ho havien fet en l'últim any. També estem parlant de que es presenta la forma de fer-ho l'any anterior, es presenten llavors molts articles de cop amb aquest sistema i l'any següent diu, a veure, sé que no vau acabar d'entendre tots la demostració, perquè demanàvem això. Però bé. I com és que heu acabat fent 5 protocols i no un només? Bueno, primer a nivell de contribucions, un protocol per article. Vale, però és a dir, són per problemes diferents. Sí. Vale, no és que en fas un, el proves, no funciona, l'has de modificar i n'has de fer un altre, no ha anat així. No, o sigui, per cada protocol, sí, hi ha vegades que hem trobat problemes i s'han hagut de solventar, i a vegades hem vist algunes coses que no funcionaven o hem trobat problemes de seguretat i a solventar-los. Llavors sí que hi ha com millores dins del mateix protocol, però normalment no és un borrón i cuenta nueva, és més de, vale, hem tingut aquest problema, volem solventar-lo així. I han sigut bàsicament, ara ja estic acabant la tesi i llavors ja són els protocols que he anat fent per la tesi. Sí, vols dir que en total heu aconseguit generar 5 protocols per 5 problemes diferents. Sí. I no sé si ho entendrem, però quins eren aquests 5 problemes? Mira, crec que el més fàcil serà el de multicupons. Vale. Els cupons són els típics que vas a comprar al supermercat i tens cupons lligats. Sí. I doncs en vas gastar. Són multicupons perquè tens un stack, una pila de cupons que pots anar gastant. Informàticament, anonimitzar això, que tu puguis gastar un cupó i que no sigui extremadament fàcil passar-lo a altra gent, és difícil, es veu. Perquè pensa que al final copiar dades binàries és molt fàcil. És bàsicament escriure uns i zeros d'un lloc a un altre, no hi ha, és trivial, bàsicament. I llavors, garantir que aquests cupons siguin anònims, de que no estiguin associats amb una persona i que aquests cupons no sigui extremadament fàcils passar-los, a nivell de que, el venc per Wallapop, aquest cupó, doncs s'intenten donar unes mètriques. Doncs, en el nostre cas, el que se fa amb literatura és que aquests cupons els passes tots o no els passes, per exemple. És una de les solucions que donen. Llavors, fer aquest protocol informàtic amb premisses postquàntiques va ser un article, bàsicament. Molt bé, no? Per exemple. Era fàcil. És que n'hi ha alguns que són molt abstractes. Clar, és problema. I n'hi ha un que, per exemple, ve de monedes digitals que no es puguin gastar 2 cops i que el sistema sigui offline, és a dir, de que quan tu compres el mercader no es comuniqui amb el banc. Tu quan compres ara mateix amb una Visa o al mercader, doncs, comunica al banc d'aquesta cosa perquè et puguin treure directament de la targeta de dèbit i així garanteixes que no gastis tal. Quan tu estàs fent amb un sistema d'aquestes monedes, tu dones les monedes a la teva targeta o al teu mòbil i des d'allà les gastes. Clar, passa el mateix, pots copiar aquestes monedes. I llavors una solució molt fàcil és que quan tu paguis, directament al mercader et dipositi aquesta moneda al banc. I això fa que la teva moneda sigui anònima. O sigui, donaria més que als sistemes actuals. Però clar, què passa si el Visa cau? Doncs de cop no pots pagar. Què passa si cau l'electricitat com localment però hi ha problemes de la xarxa, no pots comunicar, però encara vull dir, el TPV té bateria, saps? Doncs aquests sistemes offline el que fan és que, doncs, al cap d'un temps jo puc dipositar-los i si tu has gastat 2 cops aquesta moneda, sabrem qui ets. Com a tal, com a sistema, no crec que s'utilitzi com a moneda, però es pot donar, doncs, amb el sistema de cupons perquè es puguin gastar offline, o sigui que no necessitis comunicació central tot el rato, o amb sistemes de votació electrònica perquè, per exemple, si tu votes un sol dia, col·lapses el sistema perquè són, no sé, 20 milions de persones votant, saps? I amb això, doncs, en canvi, tens
tots els punts que poden processar els vots i després durant els pròxims dies ja es mira que ningú hagi votat 2 cops i es treu el vot, per exemple. Està xulo, sí. Me sembla complicadíssim. Bueno, és una cosa, sí. Jo crec que el fet d'imaginar-ho tant és com el més complicat. Si després ho veguessis així com més materialitzat o d'alguna manera crec que és com el... Molt pitjor, perquè pensa que la materialització és demostracions matemàtiques. Val, aleshores... Bueno, una tesi que mai faria. Està molt bé. No, està bé. Vull dir, el que sí que és veritat que és això, torna a repetir el que deia abans. Vull dir, és un tipus de problemes que passen que dic, ostres, hi ha aquests problemes, però no se m'havia acudit mai que pogués haver aquest tipus de problemes. Sempre això que tu dius, pues, no sé, cupons o signatures digitals o aquestes coses que dius, a mi m'apareix una cosa com supersenzilla de bla, faig clic aquí i has acabat. I dius tot el muntatge que hi ha darrere perquè jo estic encriptat. Vull dir... I sí que segur, i que ningú pugui signar amb la teva firma sense que tu ho sàpiguis. Exacte. Gràcies per protegir. I després una altra cosa que també crec que és superinteressant, més enllà de la temàtica en si de la tesi, és el moment en el qual estàs. Dius que acabes... Sí, estic escrivint la tesi. I estàs escrivint la tesi. I què tal això? Com se viu això? O sigui, crec que hi ha 2 formes d'escriure la tesi. Tinc un mes per escriure-la, és tot una bicicleta en flames, o tinc molts mesos per escriure-la, no tinc res d'ansietat i tinc tan poca ansietat que me sembla extremadament avorrit. Al final, vull dir... Que acabes com procrastinant molt, sí. no? Estic procrastinant una barbaritat, Em sento molt malament a mi mateix de lo que procrastino. Directors del Sergi? S'ha fet la feina durant els anys i tal, però clar, vull dir, al final estic escrivint de coses que ja he escrit moltes vegades i que he de tornar a escriure i extendre-ho i lligar tota la tesi amb un fil conductor, perquè per mi, vull dir, són protocols de privacitat els que he tractat, però lligar amb una tesi que quedi coherent al sistema de multicopons amb el de monedes m'està costant una mica. Per molt que els hagis fet durant la tesi, aquests articles, si són molt complicats de lligar, pots dir, mira, són currículum al final, són articles que he fet, però no lligar-los allà dins. Però també em serveix més, perquè un dels 5 és un congrés, i per fer la tesi per articles necessito 2 publicats i 2 en revisió, que ara ja en tinc 3 publicats i uns l'estem enviant. Molt bé. Que està bé. Clar, llavors necessito els altres 2, perquè no són de congrés aquells, i els necessito en revista. I és un... Vale. Faré força major de lligar-los. Vale, què preguntar-te? Com has arribat a fer això, també? A segon em van oferir una beca de recerca amb el grup de recerca que estic ara, de criptografia i grafs. I sí que he anat treballant en alguna empresa fent coses de ciència de dades o de programació entremig, però ha sigut com un grup de recerca que he anat fent un satèl·lit, saps? I doncs al màster, per exemple, vam fer un article de grafs, que és l'altra part que fem, que són xarxes a nivell matemàtic. No entrarem en el que són els grafs. Són molt xules, però no... I doncs havia treballat ja molt en coses de criptografia ja, i vaig dir, ostres, vull fer una tesis, i van dir, doncs aquest, el que és el meu director, el Francesc CB, doncs vol fer una tesi sobre això, t'interessa? I jo, doncs sí, i ja està. Va ser com molt natural de ja estar satelitant i dir, bueno, vull fer una tesi. Va ser com una continuació de lo que havies començat a segon col·laborant amb aquest... Sí. Molta gent comença així, ja m'ho han dit molta gent. Buah, però és que des de segon, Sí, des de segon no coneixia ningú que hagués tingut una beca segon. De fet, jo me pensava que només se podia tenir a tercer, quart i màster. Me pensava, Estem descobrint aquí! No, era tercer. Immediat. Recolleixo cable, perquè... Ho estava pensant i dic, no, a l'empresa vaig treballar segon i a tercer vaig anar aquí. M'he liat. Ja es fa tot. Bueno, però igualment és bastant aviat. Sí. Bé, i ara que en Sergi ja m'ho ha explicat així una mica de coses de la tesi, com ha arribat a fer aquesta tesi i què és escriure la tesi, passàvem a una altra secció que és... La pregunta del precari. Aleshores, ja saps com funciona.
Si no ho saps, doncs bueno, agafes un paperet i el respons. No té més misteri. A veure, que sigui bo. Com et vas sentir quan vas publicar el teu primer article? Vull dir... Això va passar... fa molts anys ja. Te'n recordes encara o no? Primer de la tesi, perquè potser tenies algun que no era de la tesi. El primer va ser un congrés i va ser com molt... guai, el congrés. És el congrés de la Rexi, que és una trobada de criptografia a nivell estatal espanyol. I bé, va ser molt divertit el congrés en si i l'article va estar bé. No va donar com especialment problemes. Va ser ostres, a veure aquesta hipòtesi que tenim, si la podem fer, especialment aquesta part, que és una miqueta més estranya, el que necessitem. I va ser mirar-ho i va dir, doncs sí, factible fer-ho. Llavors no em vaig sentir com especialment content perquè no va ser especialment difícil aquesta part. Va ser com, ostres, ha sortit tot sobre rodes, que bé. Bueno, però quina sort, no? Però a nivell de, clar, de congrés... La meva tesi ha sigut, m'he sentit molt afortunat de dir, i si provem de fer això, funciona tot i dius, doncs, Que bé. ja està, no? Però a nivell de congrés, clar, amb nosaltres no sé si ens serveix això, diguéssim, de... Jo presento alguna cosa a congrés, després com a publicació, sí que surt com una publicació, diguéssim, en aquest congrés. Exacte. Saps què et vull dir? És que a mi em queda això, dins de la tesi. Però nosaltres a l'hora de presentar-los crec que aquests no ens serveixen, o sí? O no? Presentar-los a revista. Sí, que només són a revista. Llavors el primer de revista. Sí. Vale. El primer de revista va ser una millora d'un sistema clàssic i el meu tutor ja tenia com bastant la idea feta, vaig acabar de fer les 4 coses que quedaven i també doncs, va estar bé, saps? Va estar bé. Va estar bé! Va enviar l'article i al revisor li van dir molt bé, i ja no va de fer cap canvi. També he de dir que pel TFM vam fer un article i vam estar 11 mesos barallant-nos en demostracions i per aquell article sí que em vaig sentir com per fi s'ha acabat, per fi tenia una demostració i ja està, ja no puc més. Mentre que ja venia com amb aquest article que va ser com realment dur de dedicar-li moltíssimes hores i al final trobar poques coses i anar refent, mentre que els de la tesi han anat com més sobre rodes, entre cometes, perquè inclús els articles que ens han requerit més feina, al final no han requerit potser tanta feina com aquest. I penso, que bé que ha anat. Ja està. Sí, no. Vull dir, la meva tesi penso que es defineix això, he tingut molta sort dins del que cap. Bueno, i bon treball, perquè la sort no ve sola. No, però sí. òbviament, vull dir, és un mix de les dues coses, perquè pots treballar bé i no tenir sort. Exacte. Vull dir... Exacte. O sigui, també penso que la majoria que estem aquí treballem bé i llavors el que penso és he tingut més sort que no va... i treballar bé, doncs tots ho hem fet. Penso. I vos? Sí que me'n recordo quan va sortir el meu primer article, però clar, no el de la tesi. Però sí que és veritat que quan va sortir el primer article, a mi, ara estem recordant un poc així, però a mi me va semblar com molt fort veure el meu nom a un format de revista que tu dius, ostres, jo estava llegint aquesta gent i pensant, són eminències o gent super guà. Són viatgers de cop. I són persones. Sí. I de cop veig el meu nom allà i és com de dir, ostres, no sé, és com si em pensassis... Hi ha aquesta sensació de dir, i aquesta gent que publica, és com jo soc com aquesta gent que publica, això que els ho converteix a ells en que me converteix a mi, però des d'un punt de vista com de... no tant, però com de molta il·lusió, de tenir la sensació que has fet alguna cosa com per estar publicat. Està molt bé. I ja està. Jo també vaig publicar el TFG i també estupendo. És graciós perquè la temàtica del TFG que vaig fer és paregut a algunes coses que es fan dins de l'assignatura que estic donant ara i és graciosíssim veure com em citen els alumnes i hi ha molts que no saben ni què soc jo. Veus? Això a nosaltres no ens passa perquè el coneixement que ensenyem ja fa 80 anys que està com superestablert. No m'estan citant. No em citen, tampoc m'entenen. I si vols, podem passar a la
secció preferida d'en Raül. Què és? Curiositats. Regala ciència. Sergi, has portat alguna cosa? Sí, una cosa, he estat malalt les últimes setmanes i llavors tampoc vaig tenir com massa cosa i la meva tesi és molt abstracta. I vaig pensar, T'ha portat la capsa de paracetamol que li ha sobrat? com torni a regalar una llibreta, això semblarà que us acaben donant tot el material de l'oficina. I llavors el que he anat a regalar és l'arxivador que he anat utilitzant per la tesi. On? Llavors, cada vegada que feia un article, doncs, escrivia tot el que feia i anava fent amb numerets, enumerava les pàgines i amb aquests sí que no tinc cap on hi tingui l'índex, però moltes vegades hi feia un índex i tot, per trobar les coses. I anava volcant. I penso que és una forma de regalar-vos el que feia. Després, vull dir, aprofiteu com vulgueu l'arxiu. No, però i a part, a més, això és una manera també de veure com te pots organitzar per anar fent tesi i anar fent articles. Tu pensa en això i jo pensant, vull que el Sergi es faci famós i vegi això en un futur. No, sisplau, no, que aquí hi ha informació sensible, aquí hi ha un estat de vivint a Noruega i coses. Bueno. No sembla xulíssim. Vale, havia de fer aquest projecte, tenia un altre article, doncs tenia un parell d'idees, les projectava i les feia. Uau! L'altre, doncs, potser... Bueno, clar, això està relacionat també amb el que dèiem d'aquestes demostracions, no? Sí, sí. Havia comentat abans que si ho haguéssim directe ho entendria millor. No, No és el cas. és que sempre són fumades, vull dir... Ja la notació científica que s'utilitza i és molt enfarragosa i al final costa una miqueta d'entrar-hi. Després quan ja portes molts articles dius, va, doncs la part de notació me la peto perquè tothom fa el mateix i ja com vas com més centrat, però el començament de qualsevol tema de matemàtiques és dur. I doncs les diverses idees, els dibuixos que havia d'anar fent. Me la quedo jo. Tu et vas quedar la plaça de Galacant. Vale, cap problema. És que me les hem d'anar repartint, saps? Em sembla superguai i supercuroset d'anar tenint constància de tot el que vas fent, pas a pas. I ara veient això també penso de dir, clar, jo ara... Que potser aniria millor tu. Jo, però jo també soc ordenada. Jo més. Pot ser, sí. Quines polles? Jo realment soc molt desordenat. Això és bàsicament el meu sistema per ordenar una miqueta dins del caos. Doncs què fem? Acomiadem? Podem acomiadar el Sergi, el capítol, la temporada, ja tot. Que trist. Que trist. Quantes vivències, quants moments. Bé, està, moltíssimes gràcies, Sergi. Un aplaudiment. Sí! I ja està, fins aquí el capítol d'avui, fins aquí la temporada. Passeu bon estiu! A passejar! Ciao! Apa, siau!